Ja que tenim a la nostra companya Isabel amb el conseller Serafín Castellano, crec que va fer-li molts escoltes, Isabel. D'este trinquet de Montcada amb el conseller de Governació, Serafín Castellano, que ha disfrutat moltíssim de la partida, no? Sí, efectivament. Jo crec que ha sigut la segona partida de la final, sobretot molt d'ambient. Jo crec que l'ambient ha sigut espectacular, moltíssima gent, i després jo crec que ha sigut una gran partida, no? L'han igualat a 1, con lo qual el diumenge que ve pues, se diran ja qui són els nous campions de la Lliga, però la veritat és que s'ha jugat moltíssim. Jo crec que els dos restos han jugat molt, i León ha fet una gran partida, Facheca també, i bueno, anem a veure la setmana que ve queda, però sobretot jo crec que n'hi ha que veure el gran ambient de la pilota avui, moltíssima gent, i a més uns 15 molt bonics que ha fet que sigui una partida, a pesar del resultat, molt vibrant. I la veritat és que el marc d'ací de Montcada és incomparable. Sí, efectivament, jo crec que sí, pues, dona cabuda a molta més gent, n'hi ha piloters i 15 han sigut molt bons, molta plasticitat, i esperem pues, que la setmana que ve pues, la partida sigui també tan vibrant com la d'avui, estigui renyida, i puguem veure ja una gran final, perquè ja el diumenge hi ha la definitiva, i per tant qui guanyi pues, alçaran les mans dels trofeus. Perfecte, pues moltíssimes gràcies, conseller. Gràcies. Tornem les paraules al nostre company Juan Carlos, d'ací des del palco. I saber com es nota que el conseller és un home de pilota, perquè està encertat tot el que estàvem dient, no? Que tots els restos s'han destacat, que l'ambient molt bo, i la veritat és que és això, no, Ismael?